En aquest videotutorial veurem com podem establir en un full de càlcul del LibreOffice Calc un format condicional que estableixi un gradient de color entre el valor més baix i el valor més dalt d'una sèrie. Per fer-ho hem preparat un document que conté una sèrie d'àlbums discogràfics i per cada àlbum tenim una cel·la a la qual es mostra l'any de publicació. Justament serà en aquest any en el qual establirem aquesta escala de color. Per fer-ho, primer de tot, establirem el rang en el qual es troben les dades. I un cop el tenim seleccionat, ens adreçarem al menú Format, submenú Condicional i triarem l'opció Escala de color. En fer-ho, se'ns obre un quadre de diàleg en el qual podem establir el tipus de condició que volem establir. Veiem que tenim 4 opcions, una escala de color de 2 entrades, que per exemple podem establir entre el valor mínim i el valor màxim, una escala de color de 3 entrades, que podem establir entre el valor mínim variant fins a un valor intermedi fins al valor màxim, una barra de dades en la qual també podem decidir entre quins valors s'establirà, i finalment un joc d'icones. En aquest cas, com que el que volem fer és establir una escala de colors entre 2 colors, triarem l'escala de colors de 2 entrades. I el que farem serà definir que el valor mínim, per exemple, prengui un color verdós i el valor màxim prengui un color blavós. D'aquesta manera, en funció del valor de la cel·la, tindrà un color més verd o un color més blau. Anem a veure-ho. Veiem que, efectivament, quan més antic és el disc, més verdós és el valor, i quan més modern és el disc, més blau és. D'aquesta manera, si ordenem les dades per l'any, veiem que efectivament els discos més antics adquireixen un to verdós com a fons d'aquesta cel·la, en canvi, quan més moderns són els discos, més blavós és el color d'aquesta cel·la. I això és tot.